Hola, futures, benvinguts, benvingudes. Aquí estem de nou de tornada. Estem a la Futura Channel, el nostre canal transmèdia per la transformació social. I avui, com cada dijous, us portem la Futura News en català amb en Jordi Manils, jo, la Lorena Domínguez, i recordeu que els dimarts també tenim la Futura News en castellà. Avui entrevistarem a la presidenta del col·lectiu Dones Visuals, la Laura Rovirola, per parlar de l'estat del cinema a Catalunya i de les dones en concret en aquest sector. Recordeu que podeu escriure al xat, us estarem llegint perquè volem que això ho fem entre totes i tots. Animeu-vos i participeu. I recordeu també seguir-nos a les xarxes socials, a la que més us agradi, @lafuturachannel amb 2 Ns, a qualsevol de les xarxes socials. Si teniu dubtes de la Futura, us recomanem també que mireu a lafuturachannel.net i podreu saber tot sobre el nostre projecte. Així que som-hi, arrenquem i anem amb el tema del dia. Lorena, quin tema tenim avui? Doncs avui tenim el tema de les eleccions al Brasil, no? Un temazo, estem contents i contentes. Aquelles persones que vam seguir els resultats el diumenge vam patir una mica a l'inici, però finalment la victòria va ser per Lula, que va aconseguir arraconar una mica, no, el feixisme de Bolsonaro que s'estava instaurant al Brasil. A més, aquesta victòria té també una part moral, no? És una part de reconstituir, no, l'honor de Lula, que recordem que va ser empresonat durant gairebé 60 dies per un cas claríssim de Lawfare, no? I el judici va ser anul·lat. Per tant, és una victòria positiva pel país i també per tornar a posar la democràcia davant dels grans poders. És veritat que governar no vol dir sempre poder-ho fer amb comoditat ni poder tenir el poder que requereix per impulsar les seves polítiques socials. No cal dir que la dreta i l'extrema dreta també han obtingut resultats positius a bona part del país, no? Hi ha més de 17 estats que estan governats per la dreta i l'extrema dreta i que, a més, al Parlament del Brasil també hi ha una majoria de diputats que representen aquesta part del feixisme de Bolsonaro de dreta i extrema dreta. Per tant, no serà fàcil que Lula aconsegueixi implementar les seves mesures, les propostes que té, mesures socials sobretot i també de política ambiental, però esperem que pel bé del país així sigui, no? Cal dir que les promeses electorals de Lula han estat d'un component, com dèiem, molt social i també de sostenibilitat, des d'acabar amb la fam, acabar amb la pobresa, també poder reduir l'impacte ambiental que està tenint, com les grans empreses estan atacant l'Amazònia i també, per tant, els drets dels indígenes. I aquí també és un tema que ens afecta a tots i totes, no? Perquè l'Amazònia és un dels grans pulmons del món i afectar en aquesta part del país ens afecta a tots en un context de crisi climàtica com la que estem. Per tant, ens felicitem per la victòria de Lula, esperem que pugui governar per poder obtenir aquestes millores tant socials com econòmiques i també ecològiques pel benefici del Brasil i després, al final, del món sencer, no? Perquè al final és una victòria que ens complau a tots i totes i esperem que pugui tenir un bon resultat. I avui també tenim un convidat especial, no?, que ens acompanya aquí, que és en Javier Toret, que és un gran coneixedor de la política a Latinoamèrica i que segur que el diumenge també va estar molt interessat en aquests resultats. ¿Qué tal, Javi? ¿Cómo estás? Muy bien, aquí contento de estar en la Futura Channel de nuevo. Otra vez. Otra vez. Quina alegria veure't de nou aquí. Brasil, el Brasil d'esperança de Lula, és la potència més gran de Llatinoamèrica i de nou tindrà Lula com a president a partir de l'1 de gener. Què hem d'esperar? Bueno, vamos a esperar. Primero decir que es una victoria que va dentro también de una ola, ¿no? Ahora mismo tenemos los 5 grandes países de América Latina gobernados con un gobierno de centro izquierda o de izquierda. Entonces podemos esperar, primero, por un lado, a nivel interno, una oposición feroz, ¿no? Ahora estamos viendo las protestas de los bolsonaristas no reconociendo y pidiendo la intervención militar, ¿no?, en las calles, aunque no está trascendiendo. Podemos decir que no hay condiciones para que se dé un golpe de Estado. Todos sabemos que en esta América Latina, si no hay beneplácito de Estados Unidos, no hay golpe de Estado. Entonces, como Biden ha reconocido y no hay una situación, bueno, nos podemos esperar una tensión bastante grande a nivel interno de gobernabilidad, pero también pues la vuelta de la gran política con una visión de integración latinoamericana, de planes, ¿no? Ahora se está hablando, ¿no? Lula sacó la campaña, la posibilidad de que haya una moneda nueva a nivel de toda América Latina que se llamaría Sur. Es decir, podemos
ver una vuelta de Brasil como un actor determinante y una nueva fuerza de escala latinoamericana con mucha mayor integración que puede dar otros horizontes para el mundo, ¿no? Cuando hablas de otros horizontes para el mundo también, ¿qué impacto puede tener a nivel europeo, ¿no? O sea, en una Europa que estamos con una guerra aquí al lado entre Rusia y Ucrania, la OTAN también posicionándose a favor de Ucrania, ¿qué impacto crees que puede tener la victoria de Lula también en nuestro, igual más cercano? A ver, yo creo que no es lo mismo tener en el G20 a Bolsonaro que a Lula. Y no es lo mismo tener discutiendo sobre política internacional sobre la guerra, ¿no? Que hasta ahora Lula tiene una posición de no caer en ninguno de los dos bandos, sino de intentar más una posición de diálogo, ¿no? No sé si conocen que ya hubo también una propuesta de AMLO de bajada de las hostilidades, que fue rechazada. Pero si América Latina tiene una voz más fuerte con Lula y esta integración, quizás sea un papel importante para romper esta polarización de bloques que estamos viviendo y pueda abrir las vías, ¿no? Porque en verdad la guerra está disparando la inflación en todo el mundo y no interesa a nadie en realidad, solo a los señores del dinero y a los intereses. Entonces creo que puede, o sea, la presencia de Lula en el panorama internacional puede abrir muchas esperanzas para caminos que no sean de conflicto, de polarización, sino de bien común, ¿no? Nos gustan estos mensajes de esperanza, nos gustan. La última, aquestes 49 o 50 milions de persones que han votat Bolsonaro, podem recosir Brasil? Lula pot recosir aquest Brasil i aconseguir que aquestes setmanes de turbulència passin ràpid? Es uno de los grandes desafíos, ¿no? Si en el discurso de la victoria, ¿no? Justamente acentuó esto, ¿no? Esto no es una victoria de mi gente frente a la otra, sino es una victoria del pueblo brasileño. Brasil está muy fragmentado. Yo tengo muchísimos amigos que sus padres son bolsonaristas, que las familias están súper partidas porque ha habido como si fueran dos universos que no se tocan y no dialogan y no hay intermedio. Y claramente uno de los desafíos es cómo poder dialogar con parte de este 50 millones que han votado a Bolsonaro y decir, mira, este camino no es bueno para Brasil y el gobierno de Lula no va a ir. De hecho, la coalición del gobierno de Lula, que son 12 partidos, tiene bastantes sectores de centro, ¿sabes? Como que han hecho, ¿no? Esta estrategia de frente amplio, ¿no? Frente a la polarización de la extrema derecha, y realmente creo que uno de los desafíos va a ver cómo también entender cuáles son los malestares de esas 50 millones de personas que se han ido con El Salvador y el mito Bolsonaro, y cómo de alguna manera por lo menos una parte de esos sectores pueden entrar y volver a una situación más o menos, por lo menos pueden ser de derechas y conservadores, pero dentro de una lògica democràtica, no? Que és la que Bolsonaro no ha respetado. Molt bé, doncs moltes gràcies, Toret, per donar-nos aquestes claus. Un plaer tornar-te a tenir aquí. Gràcies. I et seguirem trucant. Merci. Molt bé, doncs anem amb la segona secció del dia, Lorena. Sí. Anem amb el Reaccionando. Endavant. Doncs comencem aquesta secció de Reaccionant. Sí, crec que amb un tema que ve lligat amb el que estàvem parlant, endavant si podem posar el primer Reaccionant. Eu sou estuprador agora. Olha, jamais eu estuprar você que você não merece. Olha, eu espero que Se é esse o papo. Dá, eu te dou outra. Dá que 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 eu te dou outra. Tá? Dá que eu te dou outra. Você me chamou de estuprador? Você me chamou de estuprador? Você foi moral. Tá, vagabunda? Ele merecia isso, pau de arara. Funciona. Eu sou favorável à tortura, tu sabe disso. E o povo é favorável a isso também. Porque eles vão ter agora superpoderes, eles são semideuses. Qualquer problema que acontece, né? O elemento tá assaltando, tá roubando, e de repente descobre que ele é homossexual e é morto, é homofobia. Isso não existe. Olha, não é porque o cara faz sexo do seu órgão excretor, ele vai ter que ser melhor do que os outros. Mas tá de brincadeira, pô. O afrodescendente mais leve lá pesava 7 arrobas. Não fazem nada. Eu acho que nem para procriadores serve mais. Se aproxima de vocês. Você tem um sentimento que vai fazer uma maldade com vocês.
Vou dar duas alternativas para você. A primeira alternativa, você saca do bolso um papel e fala assim: olha aqui a lei do feminicídio. Você prefere a lei do feminicídio ou sacar uma pistola e pá, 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 pá? Isso é defender a mulher! Através do voto, você não vai mudar nada nesse país. Tá? Nada, absolutamente nada. Você só vai mudar, infelizmente, quando um dia nós partimos para uma guerra civil aqui dentro. Né? E fazendo um trabalho que o regime militar não fez, matando uns 30 mil. Matando. Se vai morrer alguns inocentes, tudo bem. Se qualquer guerra, morre inocente. Só que respeita o homossexual. Eles é que tem que nos respeitar. É o contrário. É o contrário. Daqui a pouco falar que é um direito dos pedófilos, não serem molestados quando estiverem fazendo os seus atos. Nós temos que... Não tem uma diferença. Maioria é uma coisa, minoria é outra. A minoria tem que se calar, se curvar a maioria. Acabou. Déu-n'hi-do. Bolsonaro en estat pur. Ens representa molt l'últim fotograma del vídeo d'aquesta dona que feia perquè és això. Bolsonaro, a més de cridar un cop d'estat, de cridar una guerra civil, de ser una persona violenta, de defensar la utilització indiscriminada d'armes, és un homòfob, és un transfob, és un masclista, és un racista, ha deforestat l'Amazònia sense cap mirament i afortunadament ha perdut les eleccions. Ara tenim aquestes turbulències que comentava amb el Toret dels seus acèrrimos seguidors intentant desestabilitzar el país, però afortunadament Lula podrà governar, podrà revertir aquestes polítiques socials i econòmiques que ha impulsat Bolsonaro i canviar una miqueta el paradigma. Però hi ha una cosa que queda, un pozo que queda, que és aquesta guerra cultural que Bolsonaro i molts altres líders de l'extrema dreta estan impulsant arreu del planeta i de la que hem d'estar molt previngudes, Lorena, de la que hem d'estar molt atentes perquè aquí a Espanya i a Catalunya també tenim aquesta extrema dreta fent aquesta guerra. Sí, precisament mentre estàvem escoltant el vídeo, estava apuntant idees que m'estaven venint, i és la defensa de la violència per sobre de la democràcia i també com a gestió de conflictes, o sigui, davant de qualsevol conflicte és millor actuar d'una manera violenta que no pas defensar-te amb unes lleis. És evidentment un personatge masclista, misogen, o sigui, que defensa una possibilitat de violar a una dona o que quan aquesta dona s'està enfrontant amb ell tranquil·lament li digui que és una puta, o sigui, una falta de respecte totalment cap a les dones, nega lleis que defensen contra la violència de gènere, també fa un oda a la guerra civil i vincula també el ser homosexual amb casos de pedofília. I jo deia, hòstia, això no està tan lluny de les nostres fronteres i malauradament, com tu deies, Jordi, és un tema cultural que està impregnat. Alguns fragments dels vídeos no són realment, no són actuals d'ahir, són de fa uns anys. Per tant, està clar que l'extrema dreta no ha mort mai, o sigui, hem tingut etapes històriques on l'extrema dreta ha arribat molt lluny, on s'han creat finalment guerres mundials, i aquest pozo, com tu deies, Jordi, no ha marxat, sinó que ha estat latent durant un temps. I el perillós és que ara tenen legitimitat. Jo crec que hi ha moments d'aquest vídeo que en el moment que van sortir hi hauria gent que es va posar a la contra. Jo crec que ara hi ha gent que s'hi suma perquè ara ja estem en un moment polític i social del hate, de la oda en aquesta extrema dreta i en aquesta ensalzació, em surt, de la violència, perquè no creiem o ens han fet que no hàgim de creure amb les lleis, amb la manera de amb un contracte social on vivim i on discrepem d'una manera democràtica i sense arribar a la violència i, evidentment, defensem col·lectius contra els feminicidis, col·lectius LGTBI, la dissidència, les diversitats d'origen. I hi ha una part cultural que això no li agrada i està posant un marc molt clar que estan comprant des de Meloni a Itàlia, Bolsonaro, Trump, moltes altres extremadretes i dretes i, evidentment, a casa nostra també, sobretot, Vox, però et podem trobar no només a Vox, sinó també en altres partits més tradicionals a l'estat espanyol o també a casa nostra que defensen segons quines postures de perpetuar un status quo que es basa en la defensa de l'hombre blanco heterosexual, de la defensa patriarcal, d'entendre la societat i d'entendre també els poders polítics, qui té el poder, i en aquest cas no són pas els ciutadans i ciutadanes, sinó que qui té el poder és qui exerceix la violència
I clar, em sembla que és un tema molt perillós. Me n'alegro moltíssim de nou que a Brasil això s'hagi pogut aturar, però, com deies també, com veiem abans, no desapareix. O sigui, al final hem de tenir molta precaució, no pensar que perquè ara Lula hagi guanyat o diferents països a Latinoamèrica, opcions d'esquerra estiguin guanyant aquest relat, això també cala a la societat i cala en un imaginari col·lectiu. Per tant, és tasca de tots i totes fer que aquests discursos no es puguin ser validats, sinó que hagin de ser contraatacats, perquè per no fer-los cas, per no fer cas, això acaba desapareixent, sinó que hem de trobar la manera de fer que les altres opcions, que són unes opcions democràtiques, solidàries, on podem, el que dèiem, podem discrepar, no podem estar d'acord amb tot, però ho fem d'una manera constructiva, puguin guanyar aquest relat cultural, perquè evidentment això ens aboca a un fracàs. Anem a veure un altre, el segon Reaccionando, que té molt a veure amb el que ara estava explicant la Lorena, perquè també ens el porta un senyoro... Me gustan los señoros. Un senyoro de manual que representa tot això. Lo importante de unas elecciones no es como que haya libertad en esas elecciones, sino votar bien. Entre Bolsonaro y Lula, yo prefiero Bolsonaro, desde luego. Bueno, y si gana Petro, ¿qué va a ocurrir? Que el mundo dictatorial latinoamericano va a crecer. Bueno, yo creo que han votado mal. Le voy a mandar un video de todas maneras dándole mi apoyo. Y ojalá ganemos las elecciones. En eso estamos. Aparentemente en elecciones limpias, yo limpias las pondría entre comillas. Vos dijiste que si fueras argentino votarías a Macri. Dentro de unos meses, ¿lo volverías a votar? ¿No? Sí, lo volvería a votar sin ninguna duda. Hombre, la izquierda está ganando las elecciones por una confusión. Muchísimas gracias a Carlos Mesa y ojalá que gane esta elección con el apoyo del pueblo boliviano. Van a ser tan insensatos los mexicanos teniendo el ejemplo trágico, horrible de Venezuela al frente, de votar por algo semejante. Mi esperanza es que no. Porque los mexicanos votaron mal. La decadencia de Vargas Llosa. Isabel Díaz Ayuso tiene un instinto que no se equivoca nunca. Isabel Díaz Ayuso està ja demanant la seva carta de dimissió de no tengo nada que hacer, me voy a mi casa. S'està preparant. Bueno, aquest vídeo té diferents lectures, no? A mi m'agrada molt comparar-lo amb el nostre estimat Toni Cantó, no? O sigui, Vargas Llosa Otro senyoro. és Toni Cantó, o sigui, aquells partits que ells donen suport, no? O participen, acaben perdent eleccions, esponsats o con temes de corrupció por en medio. Per tant, me n'alegro molt que aquest personatge sempre digui que vol que guanyi la dreta, perquè entonces això és la maledicció i no guanyaran. Però també té una altra part, no? O sigui, que és un discurs, el que parlàvem, que tu has dit bé, Jordi, abans, no? O sigui, com la dreta, no? Al final també posa un marc moral, no? O sigui, coses que han dit és no cal votar lliure, sinó s'ha de votar bé, no? Aquí la gent vota a l'esquerra perquè hi ha una confusió. Són uns insensatos, no? Són uns insensatos. I han votat malament. O sigui, aquí hi ha un tema de doble, no? D'una moral per sobre, no? Aquest senyor, suposadament un intel·lectual, que considera que quan algú opta per unes posicions d'esquerra està fent una cosa equivocada, errònia, per tant, bueno, està desprestigiant la democràcia. No? De nou estem aquí darrere amb un desprestigi de les institucions, de la democràcia, que després, quan passen les eleccions, tenim reaccions com les que va passar a Trump als Estats Units o la que Bolsonaro ha intentat establir al Brasil. Per tant, ojo amb aquest discurs de que la gent vota malament, s'equivoquen i són uns insensatos. No? O sigui, al final la democràcia va d'això, de votar i de respectar legítimament les votacions, els resultats que tinguin. I en aquest cas doncs, està clar que Vargas Llosa no li importa la democràcia, sinó el que li importa és que guanyi unes opcions que defensen uns interessos i uns poders concrets i que no són els del bé comú i el de la ciutadania dels països que han mencionat.
que defensin els seus interessos personals. Vargas Llosa és un visionari, és un senyor de manual, com dèiem, i a més és el millor aliat que tenim les esquerres per canviar coses, no? Perquè cada vegada que surt aquest senyor a fer campanya pels diferents partits de dretes es produeixen canvis socials, l'esquerra guanya Amèrica Llatina i tant de bo el gafe continuï amb Ayuso, no? A qui creus que hauria de... És una pregunta trampa. A qui creus que hauria de donar suport Vargas Llosa? A qui vols que Vargas Llosa doni suport? A Isabel Díaz Ayuso em sembla fantàstic que li doni tot el suport del món i a veure si acabem amb ella d'una vegada. I a Catalunya dubto molt, dubto... És una pregunta jo crec que no sap ni on està Catalunya. Crec que no sap ni on està Catalunya, aquest senyor. Molt complexa. No, i pensava també en el territori nacional, no? Perquè s'ha posicionat molt a favor de l'estampa liberal, no? d'Ayuso, que a més, entremitges, doncs, es carrega, per exemple, la sanitat pública, i a aquest senyor li deu semblar molt bé. Fantàstic. Però, evidentment, també que doni suport muy mucho a Vox, per exemple, no? També té un perfil similar. No crec que li costi massa fer aquest pas. Vox, Ayuso... Estan cerca. Sí, no hi ha gaires diferències, però en qualsevol cas, Vargas Llosa segueix donant suport a les dretes i les extremes dretes, que ens en seguirem beneficiant, i tant de bo puguem allargar aquest vídeo a les properes eleccions. I tant. I si vols fer tàndem con Toni Cantó, nosaltres us ho agrairem molt i ens ho passarem molt bé. Crec que tenim un tercer reaccionando. No Estamos en directo para OK Diario. ¿Os puedo hacer una preguntita muy rápida? Es que van a expulsar los restos de Queipo de Llano de aquí y simplemente queríamos saber si les parece bien, si les parece normal o... Mejor fuera que dentro. Mejor fuera, ¿por qué? Porque este señor hizo mucho daño a los sevillanos y a los macarenos también. Pero al final, pregunto, ¿no es esto querer borrar la historia? Para nada es hacer justicia. Esto es un barrio de trabajadores y de gente humilde. Y muchos macarenos murieron a manos de este señor. Ya está bien de manchar la historia. ¿Ha venido usted por Queipo? Yo justamente pasaba por... Yo es que soy macareno, yo he venido a misa. O sea, que a ti, ¿tú estás de acuerdo con la decisión? Por supuesto que sí, por supuesto que sí. Nos está costando encontrar a gente que esté de acuerdo, ¿eh? Créeme que no. Dentro de la... Cierto es que dentro de la hermandad, sí. Pero los sevillanos, yo he hecho aquí un reportaje aquí y te aseguro que de 10 que pregunté, ni uno, vamos, o les daba igual o... Créeme que no. A lo mejor es que no estás buscando donde debes. Puede ser que a lo mejor no esté buscando donde debe, puede ser. A lo mejor es error mío. A lo mejor. Pero vamos, no veo yo a la Sevilla muy movilizada aquí celebrando que se haga. Falta que hace. Ni falta que hace. Esto es algo que hay que llevarlo en la más absoluta intimidad y la familia sabrá lo que tiene que hacer con su antepasado. Poco más. ¿No será usted socialista por casualidad? Yo, mis ideologías políticas son para mí. Muy bien, me parece perfecto. Pues muchísimas gracias por atender. Gracias, hasta ahora. Miren, nos acaban de apagar las luces. M'encanta el final. Sí. Quan no sap què dir, li diu, no serà usted socialista. Rojo. Le falta un poquito de franquismo en la sangre. Ens encanta aquest vídeo perquè aquest noi desmunta el periodista de OK Diario, del pamfleto de la ultradreta també espanyola, i els desmunta amb tranquil·litat, amb serenitat, i no és que aquest noi sigui un peligroso comunista, no? És un senyor que és de la hermandad de la Macarena, sortia de missa o anava, no? Surt de missa, no? I diu algunes coses que són molt potents i molt interessants. La primera que diu és mejor fuera que dentro, però després quan li pregunten esto no es borrar la història, diu no, esto es hacer memoria, no? Això és el que ha de passar en un país democràtic i no que durant 70 anys un general colpista estigui en un lloc amb honors i contra la voluntat de la ciutadania i contra la voluntat dels propis macarenos, no? De la gent de la basílica, no? Sí, no, totalment d'acord, Jordi. És un vídeo meravellós perquè per tot el que has dit fins ara, no? Al final és una persona que coneix la història d'aquest senyor i com ha impactat dins d'una hermandat, no? Concreta, perquè ell el que defensa és que molts macarenos van morir a mans d'aquest senyor i ja està precisament allà enterrat. Per tant, ja no és només reconstituir la història, sinó reconstituir la memòria democràtica d'aquest país que moltes vegades ha quedat amagada, ha quedat soterrada, i és un exercici al final de restitució de drets, de memòria, i que moltes persones ja no ho podran viure ni veure. Segurament moltes familiars
de les persones que per culpa d'aquest senyor van morir no podran ara estar tranquils, no? I reparats amb aquest fet, però sí la memòria col·lectiva d'Espanya, en aquest cas, i crec que és una mica amb el que dèiem abans, no? O sigui, no podem pensar que tot s'ha oblidat, que ara estem en una societat democràtica i que tot està superat, sinó que realment hi ha faccions de dreta que defensen, no? Que encara tinguin honors, gent que va crear realment genocidis, no? Dins del nostre país i matances totalment cruels i desproporcionades. Per tant, estem amb aquest... Ara no me'n recordo el nom, com es deia... No, el del vídeo, el noi del vídeo, però estem totalment d'acord amb el que ha exposat ell, des de també la tranquil·litat, i es nota del coneixement que té sobre la història i sobre els fets que van passar, i demanem això, que no el que ell diu, és borrar la història, no, el que deia ell, no? És reconstituir i també no tacar la història, perquè la història no tot és... Tot va passar, però té unes conseqüències i no tot és positiu i hem de legitimar perquè ha estat un fet històric, sinó el que hem de fer també és poder no embrutar la història, no maquillar la història i posar sobre la taula el que va passar en aquest país durant la Guerra Civil i durant el franquisme. I crec que aquest fet, com molts altres que s'estan intentant fer a partir de la llei de memòria històrica, doncs puguin ser... És que per mi no haurien de ser ni objecte de debat, o sigui, al final és un tema de drets humans i de reparació cap a una societat molt malmesa i que encara arrosseguem moltes d'aquestes decisions. I, per tant, espero que pugui continuar les mesures de la llei per la memòria històrica, com en aquest cas, no tenint mausoleus i no tenint llocs d'homenatge i peregrinatge de forces feixistes i d'extrema dreta. Molt bé, doncs passem a l'entrevista que tenim avui. Vinga, som-hi. Dones Visuals és una associació fundada l'any 2017 sota el nom d'Associació Promotora de Dones Cineastes i de Mitjans Audiovisuals de Catalunya per defensar, promoure i fer efectiva la presència de les dones al sector audiovisual. Avui tenim amb nosaltres a la seva presidenta, la Laura Rubirola. No sé si la tenim aquí. Hola, Laura. Hola, bones. Què tal, com estàs? Bé, molt bé. Encantades de tenir-te aquí amb nosaltres. Laura, comencem pel principi. Com va començar Dones Visuals? Quina és la vostra finalitat? Bé, doncs Dones Visuals comença amb l'objectiu de que tant dones com homes tinguin igualtat d'oportunitats a l'hora de treballar dins del sector audiovisual. Aquest va ser el nostre naixement fa 5 anys. Que aviat has dit, no?, dels 5 anys, però fa 5 anys vam començar amb aquest objectiu. Després és cert que hem anat entenent altres coses, no? Hem anat entenent que també la nostra missió va més enllà d'això, no? És a dir, que al final hem de lluitar perquè totes les diversitats siguin incloses dins d'aquesta igualtat d'oportunitats. Però això ja és una evolució de l'associació i és el que actualment tenim molt present. Entenent l'objectiu i la finalitat, com la porteu a fi? O sigui, què és el que realment, què oferiu com a associació, quin és el vostre dia a dia i com intenteu assolir aquesta finalitat que tot i que pugui variar-se, incorporant altres perspectives, com ho feu en el dia a dia? Doncs en el dia a dia nosaltres tenim un pla d'acció, que vol dir que tenim una sèrie de línies d'acció que són diverses, que vam una mica construir arrel de veure què passava a la realitat. És a dir, una obsessió molt nostra és saber què ens passava realment, és a dir, tenir dades per saber on realment les dones podíem estar accedint, on no, perquè era molt clar i estava molt demostrat que hi havia moltes dones, la majoria d'alumnes d'escoles de cinema eren dones i després, en canvi, hi havia una minoria en el món del treball. Llavors, a partir d'aquí vam començar a construir aquestes accions. Aquestes accions són, per exemple, una en diem Acció Viver, que es tracta de dones que tinguin llargmetratges en procés ja siguin de ficció o documental, en procés de desenvolupament,
doncs nosaltres tens un viver, no, diguem-ne, 9 mesos d'acompanyament, d'escriptura de guió i d'una mica d'enfoc de producció també. Tenim l'acció curs, no, que es dedica a primeres oportunitats de persones que ja tenen una mica d'experiència però que volen fer el seu curtmetratge. Tenim l'acció directori, no? És a dir, tenim com moltes coses que són diferents, no? L'acció directori és com un IMDb, perquè ens entenguem, és un lloc un espai web on tu pots posar doncs, el teu perfil, no? La teva experiència, és com poses un LinkedIn, val? Perquè ens entengui tothom, amb el teu recorregut. Així, de manera que si tu ets un productor o productora i dius doncs jo no trobo compositores, no trobo directora de fotografia pel meu projecte, no trobo sonidista, no trobo... No? Allà tens dones professionals del sector de l'audiovisual català que tenen un recorregut, no? I amb qui pots contactar. Tenim una acció que es diu Acció Estudi, també, que va dirigit al que us deia abans de recaptar dades, és a dir, que al final tenir com més dades millor per saber quines són les situacions reals. L'acció CAP, que també és, entenem que hi ha jefes d'equip, no? Que de fotografia o de so, que són càrrecs de difícil accés, que de cop necessiten un extra d'actualitzar-se, no? És a dir, actualitzar-se en materials audiovisuals, actualitzar-se en certes coses i també els hi donem allà un ajut, no? Doncs intentem atendre tot allò que creiem que podem a partir d'accions concretes. He intentat resumir tot el que puc. Sí, no, i si vols allargar... Hi ha una acció política, també. No, hi ha una acció política també, és a dir, nosaltres estem molt en contacte, no? Amb el govern en general, perquè s'entengui això, no? Perquè s'entengui que necessitem dades, perquè s'entengui que necessitem finançament per fer aquestes accions, perquè s'entengui que dins de les subvencions hi han d'haver certes obligacions ara, perquè si no posem obligacions les coses no canvien. És a dir, hi ha una sèrie d'accions que fem dia a dia que són moltes, sí, la veritat. Sí, la veritat és que estava pensant, quan t'estava escoltant, no? Quantíssimes accions, no? Totes molt potents, no? O sigui, tenir un viver, acompanyar caps... Tot el que has dit són realment accions molt potents i que realment no fa tant que esteu, no? 5 anys. Passa molt ràpid, però en veritat, a més amb una pandèmia pel mig... 5 anys, a més amb una pandèmia pel mig, no? Tot es fa complicat, per tant, enhorabona, no? Per aquesta part Moltes gràcies. De continuar amb el projecte amb tanta empenta i tants plans, no? I un pla d'acció també, considero també elaborat i que segur que ajuda molt a la presència, no? de dones o de diversitats sexuals i de gènere en un sector que, com tu deies, no? Potser a nivell d'estudis no hi havia tantes dificultats, a feminització, però aleshores després a l'accedir a la professió sí que es veia que hi ha aquestes dificultats, per tant, ens alegrem de que hi hagi projectes tan potents com el vostre. I en aquest mateix sentit, també, tot i que cada vegada hi hagi més dones presents en el món audiovisual, sobretot potser en parts més tècniques o físiques, trobem, no sé si tu valores que a nivell de producció també això està passant, no? A nivell de producció o a nivell també de direcció, si això també s'està veient o cal fer més esforços. Sí, en general cal fer esforços, és a dir, cal fer-los i caldrà fer-los, malauradament, durant un temps llarg, no? Perquè per assolir realment una igualtat en el sentit de les oportunitats sempre, encara som lluny. És a dir, el ritme que anem, perquè també hi ha molta dada que és enganyosa, no? Que és molt efecte mirall, no? Quan hi ha directores que reben premis, sembla que de sobte les dones estem a tot arreu i que tot ja està resolt, diguem-ne, el conflicte, i que tot va bé i no és així. El ritme que anem, faltarien més de 50 anys, no? Per assolir aquesta igualtat. Llavors, aquest efecte mirall existeix i encara ens falta molta feina per fer. I en el sentit de la producció i la direcció també, evidentment, és el que deia abans, hi ha càrrecs de més que està demostrat que se'n diuen de difícil accés, és a dir, que hi ha menys dones de manera tradicional, com pot ser la composició musical o la direcció de fotografia o el so, per exemple. Llavors, aquí s'ha de fer una mica més de feina, no? Però hi ha càrrecs que de manera clàssica, per exemple, de la producció i la direcció, les dones sempre hem estat més a producció que a direcció, però després si rasquéssim una mica més,
És cert que cada vegada hi ha més dones directores que poden accedir a fer les seves pel·lícules, però també és cert que de mitjana ho fan amb uns pressupostos molt més baixos. És a dir, ja no només és assolir l'oportunitat de que et donin la veu, sinó de que et donin els mateixos mitjans, no? Llavors hi ha moltes coses que sembla que no, però que segueixen allà. I en el sentit de les diversitats encara hi ha més feina. És a dir, aquí ja la desigualtat és absoluta i aquí sí que hi ha un recorregut llarguíssim, no? Per això també nosaltres pensem que s'ha de fer molt esment aquí i s'ha d'intentar ja posar accions en marxa. De fet, nosaltres tenim ja una acció dissenyada per començar en aquest sentit i bé, és això, sí. Ara... Podria estar parlant molta estona, Tenim estona. Per això t'hem convidat, Laura? D'acord. No, parlaves de conflictes pendents de resoldre i ara una de les últimes coses que deies és coses que sembla que no però segueixen allà. I em venia al cap inevitablement el fenomen del Me Too, no? El Me Too, tu creus que ha canviat alguna cosa real dins del paradigma, del panorama del cinema per les dones? Sí, és a dir, jo crec que està clar que hi ha un, entre cometes, un abans i un després, en visibilitat, no? En visibilitat d'un tema que sempre ha existit i que segueix existint. És a dir, l'abús de poder i els abusos en general, malauradament, han existit i existeixen i espero no dir que existiran, no? Però estan allà. Llavors ha posat el foco, és veritat que ha canviat el foco, no? És a dir, el foco no hi era i ara, a partir de llavors, hi és d'alguna manera. Que això hagi fet que hagin canviat les coses a nivell pràctic, no? Doncs segurament una mica, però no és... O sigui, és un motor, però no és el canvi, no? El canvi en aquest sentit jo crec personalment que ha de ser més profund, no? Perquè per molt que aquest Me Too hagi posat una mica el foco en això i de cop gent, no? Que tenia comportaments inadequats, de sobte se senti potser menys lliure per fer-ho, sí que és veritat que també ens queda un munt de feina per fer perquè és molt profund això, no? Hi ha moltes microcomportaments que encara no tenim ni identificats, no? I que passen a diari. A mi em passa molt a l'associació que jo n'aprenc molt de les meves companyes, no? I de les sòcies també. Abans no ho he dit, però som gairebé 600 sòcies, que són moltes, i amb les trobades o ocasions que tenim de trobar-nos o a través de les accions o a través nosaltres pròpiament de la junta directiva, que tenim evidentment moltes converses que van envoltant de tots aquests temes, jo noto que em deconstrueixo en el sentit de desaprendre moltes coses que tenim apreses. És a dir, el Me Too, malauradament, és la punta de l'iceberg, no? Després hi ha moltes coses que al dia a dia no ens n'adonem i molts comportaments que tenim tots perquè els hem après així, no? Perquè vivim en una societat patriarcal i això és cert i hem nascut en aquesta societat patriarcal i ens hem educat cada dia, no? Hi ha una altra cosa que també ens preocupa molt a l'associació, que és l'imaginari col·lectiu, no? És a dir, ja no només és entre cometes, qui fa els projectes, és a dir, qui els lidera, qui els porta a terme, sinó què estem posant a la pantalla, no? És a dir, quin món estem ensenyant en els projectes, no? Especialment els projectes que venen de diner públic, és a dir, el diner públic en quin tipus de projectes i en quin tipus de missatges i en quin tipus de perpetrar estereotips estem tenint, no? I això sí que ja és un altre món molt gran, que una mica l'Acció Estudi també va dedicada a això, però que també ens queda un recorregut enorme perquè nosaltres mateixes ens n'adonem, no? Dia a dia d'això. Llavors, una de les nostres propostes, per exemple, pel govern ha sigut que s'incorporin persones expertes en perspectiva de gènere i diversitat dins de les comissions que escullen, no? En quins projectes es posen els diners de tots i de totes. Llavors, hi ha una sèrie d'accions que pensem que es poden dur a terme
perquè això no ens passi, no? Llavors, configurar imaginari en aquest sentit és molt important, i el Me Too, tornant a l'inici de la pregunta, doncs ajuda, no?, a configurar un imaginari que el que ens està dient és alerta, que això està passant, no? Llavors, mica en mica, que tots anem aprenent coses noves. Sí, amb el tema del Me Too, podríem entrar en un debat molt llarg del tema del Me Too i les conseqüències també després efectives que ha pogut tenir també a casa nostra, no? Però també hi ha una part de qui té la veu, no? O sigui, no és el mateix una actriu o un professional del món audiovisual als Estats Units amb un cert estatus, no? Que al final pot dir a mi això m'ha passat i a mi també, i a mi també, i a mi també, i per això replicar-se, no? Perquè això després sí que a xarxes ho va compartir moltes persones que no tenen potser un altaveu com pots tenir quan ets una actriu de Hollywood. Però també crec que es va quedar una mica allà, no? O sigui, va passar, es va quedar allà, perquè després hem tingut a casa nostra, no? A l'estat espanyol, actrius com Maribel Verdú, que també va deixar caure que això també estava passant aquí, o el que ha passat a l'Institut del Teatre. I, com tu deies, no, em feia reflexionar que això és la punta d'un iceberg, no? Que el que hi ha al darrere també és veure si la societat està preparada per escoltar segons quins relats, per desmitificar, no? Amb el Plácido Domingo ho hem vist, no? O sigui, la desmitificació d'aquests senyors, no? Aquests homes que tenen un poder, que han tingut un prestigi, de posar-los en un lloc que ja no és, evidentment, per donar-li cap prestigi, no? Sinó per enfrontar-nos. I jo no sé si aquí a casa nostra podem tenir més dificultats per posar sobre la taula que això també passa, perquè això passa no només al cinema català, també passa a la recollida de fruita a Andalusia, no? O sigui, hi ha un tema de poder, evidentment, aquí davant d'un abús, però tu, entrant al món del teatre, tu creus que també a casa nostra això passa i quines accions es poden posar? Ja has dit alguna, o sigui, em sembla molt important el que has dit de fer comissions en perspectiva de gènere, etc. I potser entrem una miqueta més després, però quines accions creus que podem dur a terme per aixecar aquesta veu que també passa a casa nostra i que no és una cosa forània que passa només als Estats Units? Sí, jo crec que aquí hi ha diverses coses barrejades, no? O sigui, per una banda, crec que l'altaveu, és a dir, com més gran és l'altaveu, evidentment, més gran és el soroll, no? Per tant, el cinema als Estats Units tradicionalment arriba a tot el món, per tant, si una cosa passa allà, de sobte l'altaveu és enorme, no? I aquí pot haver, evidentment, aquí hi ha moltíssims casos, n'hi ha hagut sempre, és a dir, malauradament ja us dic que n'hi ha a tot arreu, és a dir, això és la vida, és a dir, i n'hi ha molts a moltíssims sectors i en moltíssims llocs de la vida, no? Llavors, això és indubtable. Però són diverses coses a la vegada, és a dir, per què no es diu més públicament? Doncs, com deies, no? Per les conseqüències negatives que té, perquè no estem ni preparats per sentir-ho, ni ens agrada sentir-ho, ni sabem com ho hem d'enfrontar, no? És a dir, falta moltíssima pedagogia, malauradament, de la paraula, però falta moltíssima, crec, obertura de ment, no? Per entendre el que són les coses i com són i per què són d'una manera, no? És a dir, quan deies el Plácido Domingo, jo recordo que ell va escriure una nota, no? Després de que sortís la notícia dient jo he estat molts anys fent això i no entenia què feia, no? No entenia, o sigui, ningú m'havia dit res. És a dir, una mica la seva excusa, que això és inexcusable, però la seva excusa era a mi ningú m'havia dit, no? Per tant, aquí les responsabilitats és una mica com el tema, no? És a dir, són microresponsabilitats i macroresponsabilitats, però hi ha un munt de responsabilitats. És a dir, d'alguna manera tots som responsables tota l'estona, no? És a dir, de tenir-ho a prop i no mirar cap allà i no voler-ho detectar, de detectar-ho i no dir-ho, de detectar-ho, dir-ho i dir-ho malament, de moltíssimes coses. Llavors, jo crec que hem d'aprendre primer, que això passa i que passa moltíssim i ho hem de... És a dir, no ho hem d'intentar amagar, perquè això és una cosa que és absurda, no? Em sembla que és el primer pas per començar a solucionar el problema. Evidentment, hi ha un tema molt educacional, és a dir, al final no pot ser que un home tingui la percepció als 60 de que tot el que ha fet a la seva vida ho ha fet bé,
no? Amb aquest tipus de comportaments. Llavors, això és un extrem, però vull dir que hi ha un tema molt educacional i també em sembla que hi ha d'haver molt esforç també mediàtic i també del propi sector. És a dir, no pot ser que les persones que denunciïn un fet com aquest després no tinguin feina o no ho puguin fer per la por de no poder tenir feina, no? Per exemple, i ja els hi quedi aquella etiqueta allà, no? Aquesta és l'actriu que ha dit que li ha passat això, o aquesta és la directora que ha dit que li ha passat això. Llavors, que això és terrible realment, però això una mica està en tots nosaltres, és a dir, no? En seguir anant a veure la pel·lícula la persona que ha dit certes coses, és a dir, hem de perdre la por, però no perdrem la por fins que el comportament que reben les persones que d'una manera hipervalenta, no? Tenen la capacitat de dir a mi m'ha passat això, sóc una víctima, no? Que és una cosa molt difícil de dir, doncs tinguin unes repercussions que siguin les que han de tenir, no? No hostilitat, no, és a dir, que passi el contrari del que normalment passa, no? Doncs que tinguin escolta, que tinguin un espai segur, sobretot, no? Tinguin un lloc on poder explicar el que els ha passat, que sigui confidencial, que sigui segur, que rebin un ajut legal, psicològic, és a dir, com en diversos fronts, i que després la seva vida pugui continuar sent professionalment i personalment tot lo rica que hauria de ser, no? Aquest és l'ideal. Ara, estem lluny d'això perquè no ho estem entenent, no acostumem a no entendre-ho bé, no? I també el del Me Too és això, l'efecte mirall, no? És com, ja està, el Me Too ja existeix, per tant això ja està fet. No? I dius, no, ui, no està fet ni molt menys, al contrari, és un símptoma que al segle XXI ens n'estiguem enterant, adonant com si això fos una novetat, no? Llavors estem anys llum d'aconseguir una normalitat en aquest sentit. Abans parlàvem al programa, parlàvem de les batalles culturals, també dels marcs que situa l'extrema dreta, no? I d'haver de discutir de coses que fins ara ens semblaven òbvies, no? I d'haver de defensar coses fonamentals com la democràcia. I tot això que ara tu estaves explicant, de què passa després del Me Too, també és una altra batalla cultural de calaix, no? Que s'ha de seguir disputant. Tenim un món que està canviant cada 10 minuts, un sistema econòmic amb crisis profundes, no? Guerres, desigualtats, canvi climàtic. Amb aquest panorama, amb aquest món en el que estem vivint tan intens i amb tantes batalles per disputar, quin és el paper que ha de tenir el cinema o el món audiovisual dins d'això, no? Si creus que realment el cinema i el sector audiovisual estan ocupant aquest espai que els hi podria correspondre també per liderar o per acompanyar canvis en aquest món, no? Sí, és una molt bona pregunta. Jo crec que no ho estem fent, crec que no. O sigui, és una opinió superpersonal aquesta, però crec que no ho estem fent i crec que precisament la cultura, no? En general, no només l'audiovisual, però la cultura és l'eina, no? És a dir, és l'eina per combatre tots aquests comportaments, no? I ho estem veient amb el que deies tu, amb l'extrema dreta, o sigui, al final aquest fenomen absolutament horrorós que ens està succeint i que no pararà i que ha vingut per donar moltíssima guerra, amb perdó, doncs la manera de combatre'l des del meu punt de vista sempre és, no? Doncs des de la cultura i des del coneixement i des de l'educació, etc. Llavors, sí que és veritat que el cinema hauria d'estar complint un paper que no dic que en ocasions no faci, però que és veritat que allà hi ha una manca de... Hi ha una oportunitat i em sembla que sí que és veritat que ens falta treballar-ho molt en aquest sentit, però també és veritat que si ara ens referim a l'audiovisual català, hi ha molt pocs recursos realment. Jo que em dedico a produir, hi ha molt pocs recursos econòmics dedicats al respecte. Ara n'hi haurà més, no? El nou govern vol dedicar més recursos i dedica més recursos i també a la producció en català i a defensar la llengua, etc. Però que hi ha molt pocs recursos de mitjana, no? És a dir, altres països, França, Alemanya,
doncs els diners que dediquen a la cultura són molt millors. No dic que els hi vagi molt millor a altres nivells, però de sobte respecten la cultura des d'un altre lloc, no? I abans que deia aquests espais de seguretat, no? Doncs per persones que han sigut víctimes d'abusos, etc., l'Acadèmia del Cinema Català té una iniciativa al respecte, no? I ja ha fet un pas endavant i ha fet la construcció d'un departament, no? Contra els abusos, però és veritat que li falten, des del meu punt de vista, li falten recursos. És a dir, no pot ser que temàtiques tan delicades, tan urgents d'atendre, no tinguem els recursos econòmics com per fer-les i fer-les bé, no? I no vol dir que una pel·lícula hagi de tenir molts recursos per ser fantàstica o per combatre certes coses, però tot ajuda, és a dir, la indústria es fa gran i es fa forta i llavors hi ha noves veus i les veus tenen el temps com per crear i com per crear aquest imaginari que dèiem abans. Llavors, tot és una cadena, però les cadenes, malauradament, comencen molt pels recursos que s'hi inverteixen, no? Llavors, ens falten mans també per fer això. També ara reprenem una mica més el projecte de dones visuals, no? Sabem que el 2019 us van donar el Premi Ciutat de Barcelona per iniciatives en el suport i visibilització del treball de les cineastes, no? O sigui, és el titular, no? Ens podries dir més concretament, no? Quin va ser, o considereu vosaltres, no? Que és el motiu pel qual en el 2019 us van reconèixer en el Premi Ciutat de Barcelona? Sí, perquè una de les coses que també dedica les nostres accions, no? És, a banda d'acompanyar, evidentment, és visibilitzar, és a dir, és precisament dir, doncs aquests projectes i aquestes cineastes que puguin sortir al sector, no? I que el sector les conegui. Nosaltres fem una trobada anual, de fet, en el sector, una acció que es diu Jornades Dones Visuals, on tots aquests projectes que estan gestant amb nosaltres els posen a la indústria, no? I això per nosaltres és molt important. És a dir, ja no només és nosaltres, entre nosaltres, treballant les coses, sinó que el nostre objectiu és que les dones, atenent a totes les diversitats, estiguin en la vida, no? I en la realitat i en la indústria. Llavors, aquest és el nostre objectiu i per això aquest reconeixement. I després és veritat que hi ha figures de cineastes mítiques que nosaltres intentem reivindicar, que també és important, no? És a dir, perquè al final sembla que la història de l'audiovisual l'han creat i l'han escrit i l'han dissenyat els homes, no? Només. Llavors, aquí també hi ha una tasca molt gran. El tema una mica de la nostra associació és que és el que dèieu abans, que tenim 5 anys, que tenim... És veritat que hem fet molta feina perquè afortunadament tenim recolzament de moltes sòcies i de moltes persones i institucions, però també és veritat que cada vegada hi ha més temes, no? a atendre i que cada vegada són més urgents i tens la sensació de que fas molta feina però la feina encara augmenta més, no? I dius, la visibilitat... És a dir, hi ha molts temes que requereixen, no? I el Premi Ciutat de Barcelona, per exemple, per nosaltres és això, és visibilitat. És a dir, nosaltres el que també ens va molt bé, no? O avui amb vosaltres, per exemple, que moltes gràcies per haver-me convidat, perquè no us ho he dit abans, però vull dir que tot el que puguem fer per convertir-nos això, no? En un altaveu ens ajuda. Doncs anem a seguir ajudant amb aquesta visibilitat. Explica'ns com una noia del sector que ens estigui veient o que ens vegi properament a les xarxes, com es pot fer sòcia i sumar-se en aquestes, crec que has dit abans, 600 sòcies que ja teniu en 5 anys, em sembla una barbaritat, són moltíssimes. Com ho pot fer qualsevol noia que ens estigui veient per ser sòcia de Dones Visuals? Vale, doncs nosaltres tenim una web estupenda que es diu donesvisuals.cat, on allà hi ha tota la info necessària. Us poden fer sòcies en qualsevol moment. Tenim una quota anual petitíssima perquè pensem que ha de ser així. I amb això estarem encantades, però també és veritat que hi ha altres maneres, no? És a dir, tant a la web com a les nostres xarxes socials s'anuncien aquestes accions que dèiem, no? Per la qual no cal ser sòcia, és a dir, simplement cal voler participar, no? I d'aquesta manera també es pot participar i també, si ens volen escriure i dir-nos, mira, jo no em vull fer sòcia pel motiu que sigui, però m'agradaria col·laborar en
certes coses, doncs també ho intentem acollir. És a dir, al final no volem que per les quotes o per ser sòcia ningú es quedi fora, no? Per tant, al nostre web ho tenim tot molt ordenat. Donesvisuals.cat, oi? Ho agafem bé. Correcte. Per poder fer difusió i que tothom li quedi clar, és molt fàcil. Donesvisuals.cat per fer sòcia de Dones Visuals i també per seguir tots els projectes que ens has explicat durant aquesta entrevista i altres maneres de col·laborar. Laura, estem acabant ja la nostra entrevista. T'agraïm moltíssim que hagis acceptat la invitació. Sí, la veritat. Això és mitja horeta. Es fa curt. Es fa curt i tant. No, a més que és molt interessant tot el que hem parlat i sempre que parlem de gènere, com al final acabem parlant també d'estructura, podem estar aquí debatent durant hores de diferents temes, no? Tot és la punta de l'iceberg i, evidentment, el que hem de canviar és el que hi ha a sota. I mira, una miqueta per temes de canvi, no? Et volem fer una última pregunta que li fem a totes les persones que venen, val? És la mateixa, per tant no està adaptada ni a tu ni a ningú, sinó que és una pregunta ambigua i per tant la resposta és totalment lliure i el que se te venga a la cabeza, eh? És el que deia abans el Jordi. És l'examen. Abans deia el Jordi que estem en un moment de canvi, en un procés de canvis històrics, crisis, també alguns canvis també a positiu, però sempre estem en un moment de canvi i poca tranquil·litat. Volem preguntar-te que en aquest procés de canvi, què consideres tu que podem fer perquè el canvi sigui positiu, no? No sé com arreglem al món que hi ha molts entrebancs pel mig i hi ha moltes persones que pel mig estan patint. Com diries tu que hem de fer aquest canvi? Doncs jo et diria que a través del nostre comportament individual, però fins i tot de coses molt petites. És a dir, que jo sempre he pensat, amb tot això que hem parlat, que és molt gros i molt complicat, sempre t'agafen ganes com de dir, doncs això és massa complicat i no ho solucionarem i no podrà ser, no? Llavors, a mi sempre em passa el contrari, no? Penso que hi hagi molta feina per fer no vol dir que no s'hagi de començar a fer-la, no? Perquè tot ajuda. És a dir, igual que les coses resten, també sumen. Llavors, a mi em sembla que a partir del nostre comportament diari, és a dir, sent molt amables per començar amb tothom i intentant entendre que tothom lliura les seves pròpies batalles, que això sembla molt fàcil d'entendre, però és així i és molt important tenir-ho present, doncs portar-nos bé els uns amb els altres. És una cosa que sembla molt senzilla, però que és molt important i que crec que sí que pot portar a la llarga a un canvi. Que guai. Molt bé, Laura, doncs amb aquest final que ens ha encantat, de nou agrair-te que hagis estat aquí. Hem de deixar l'entrevista, us seguim, donesvisuals.cat i xarxes socials i molta sort amb el projecte que és molt necessari. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Adéu, Laura. Adéu. Molt bé, doncs s'acaba aquí la Futura News d'avui. Ens veiem la següent setmana, que tindrem al tanto 4 programes de dimarts a dijous, 2 de la Futura News, amb Laura Casielles, amb Yemi Alaran. A Los Mundos de Charcastrology tindrem a la persona que hi ha darrere del compte d'Instagram Afirmaciones. I a l'Hora Petarda comptarem amb l'Anna Beriberi d'Afrocolectiva. Així que ve una setmana no ens ho perdrem. potent. Descanseu al cap de setmana i agafem forces per la que ve. Fins aviat. Adéu.